l'assistència. És un plaer per mi presentar-vos a la taula a Lluís Morral, de Llibreria Galle, Daniel Fernández, d'Editorial Grassa, Eduardo Fernández, autor del llibre que presentem avui i treballador d'aquesta casa sense full, i el Miquel de Distribucions Midac. Està molt bé que sigui llibre d'anècdotes i és evident que això ens afecta molt a la gent que treballa a les llibreries. I tots hauríem volgut fer un llibre com aquest, perquè n'hi ha moltíssimes. Algunes són comunes a moltes llibreries. He parlat amb altres llibreters comentant el llibre i són anècdotes que es reprodueixen a diferents llibreries. Però voldria destacar la primera part, que és el que ha dit l'Eduard, perquè molta gent no sap el que hi ha darrere una llibreria. I això t'hi trobes, per exemple, inclús quan estàs intentant buscar gent que treballa a la llibreria. Tenen la imatge idíl·lica que un llibreter és aquella persona que es passa el dia llegint llibres, que no té res més que fer, que està superinformat de tot, i com si els llibres es col·loquessin sols a les estanteries, les caixes s'obrissin soles i tot això. I ens en trobem moltes vegades contractant gent que al cap de 2 dies diuen «Ui, és que jo això no pensava que fos una llibreria, pensava que aquí i tal». No, doncs darrere la llibreria hi ha molta feina, només volia dir això i després, si voleu, ja entrem en un debat. Hola, buenas tardes. Vamos a ver, cuando me invitaron a esta presentación, yo la verdad es que sentí una alegría inmensa, porque de hecho aquí no hay nadie de mi familia, porque me paso todo el día hablando de libros y ya me huyen, y es un encanto tener delante a gente que va a escuchar hablar de libros. La verdad es que muchas gracias. A mí en principio me gustaría empezar diciendo a Eduardo que nos han hecho una puñeta, pero bien gorda, a los que quieren consumir libros, porque si alguien viene y pide su libro, ¿qué le van a dar? El librero se corta y el que lo pide más. Nos reímos con la anécdota del consumidor, para eso está, para reírnos. Creo que todo tiene que ser gracioso, pero detrás hay unas anécdotas impresionantes, impresionantes. Soldados de cerca contra el Salamina, grandezas y miserias en la Galàxia Libreria. És el llibre d'Eduardo Fernández, és el llibre d'un llibreter, és un llibre col·lectiu. Ell fa una mena de reconeixement no només als companys de Coma Negra, que tots són allò que es diu professionals del llibre. No s'ha de ser professional del llibre, s'ha de ser amateur del llibre, s'ha de ser aficionat del llibre, i després fa un reconeixement a la gent d'aquesta casa, a la gent justament de la casa del llibre. Un de vegades té la tentació de dir que fonamentalment el llibre, ho ha dit molt la premsa aquests dies, és una mena de llibre d'aforismes o recull d'anècdotes i confusions entorn del món del llibre, dels títols, dels autors, etc. Hi ha bona part d'això, hi ha bona part d'estudi gairebé psicoanalític, perquè hi ha una part important de lapsus pràcticament freudians, però hi ha bastantes més coses també. Perquè la primera part del llibre és un assaig lleuger, divertit, absolutament simpàtic, no cal dir-ho, explicant què són els llibreters, què són els clients, quina és la tipologia, explicant fins i tot, com jo sempre marco moltes coses, després en el moment que he de trobar-les no les trobo, però sí, intentaré trobar-les això. Les presentaciones, que és el que estem fent. Es lo más parecido a la Feria de las Vanidades. Si el firmante de la obra es un autor prestigioso, todo va sobre ruedas y el lleno está asegurado, éxito total. Si el que acude es un don nadie o un posible meritorio, habrá que buscar espectadores debajo de las piedras. Es decir, traer invitados de cualquier parte, aunque sean de tu familia y no tengan ni idea de esto, aunque sea el vecino o un ser odiable. En caso de que no se pueda conseguir, se tallan en madera y se colocan en un asiento. No sé quants de vostès són de fusta o han estat fabricats, però la veritat és que després de llegir això vaig pensar, home, no parlo dels presentadors, però llavors els presentadors els arreplega l'Eduardo en pot, també està clar. Mira, fem allò al barri, els companys d'ofici. Si els dic dues coses, que efectivament el llibre és molt divertit, que efectivament reflecteix el que el llibreter, aquest personatge secret, misteriós i una mica fantasmagòric, ens diu a l'epíleg, és a dir, que efectivament és un llibre fet perquè pugui gaudir la gent que li agrada el món del llibre i que trobaran unes reflexions especialment adequades, diguem-ne, per als dies inicials del dia de Sant Jordi i del dia del llibre.
docent, un dia vam veure una pàgina de Word i vam sentir un parell o tres de frases originals de clients i d'alguna manera, no sé, sentíem que aquelles frases, tot i que ens semblaven bestieses, darrere d'elles n'hi havia un punt de literatura bastant ingeniós. I a partir d'aquí la cosa es va anar succeint un dia rere l'altre, un any rere l'altre, fins que al final, al voltant de 4 o 5 anys després, veiem que teníem material suficient per poder fer un llibre. I en el tema també dels homenatges, en primer lloc voldria fer-lo en concret sobre una persona que està amb mi, que deu ser l'Helena, perquè ella també va aportar el seu grau original a l'hora de fer una primera part del llibre. Trobàvem que poder fer un llibre solament d'anècdotes es feia massa feixuc i una mica avorrit, no? I ella va aportar una mica el toc original de fer una petita reflexió sobre aquest trist món dels llibreters. Donem les gràcies als meus companys de taula, al Daniel, al Lluís i al Miquel, perquè, bé, sent un producte tan modest com el que presentem avui, no ens esperàvem tan rebombori i tan soroll, no? L'únic que em queda per dir és que d'alguna manera us diverteixi tant com he divertit a la majoria de les persones que m'han esmentat o m'han parlat de llibre tant a mitjans com a la llibreria.